Hola, bon dia, som la Bàrbara Alca, il·lustradora, i l'Adriana Díaz, periodista cultural, i avui estem aquí perquè Pac Màgic ens ha convidat a parlar de la pel·lícula Sirocco i el regne dels vents, que s'estrena el proper 31 de maig en cinemes, i que és una pel·lícula pensada per nens a partir dels 6 anys, però que ja veureu ara quan entrem a la conversa que la podran gaudir tant petits com adults. Aquest film va inaugurar el Festival de Nenxi i allà també va rebre el Premi del Públic. També ha passat per altres festivals com el meu primer festival o la Seminci de Valladolid, la Setmana Internacional de Cinema de Valladolid. I és una pel·lícula que ara en parlarem en profunditat, però que narra l'aventura onírica i èpica que tenen dues germanes quan a partir d'una bufada de vent entren a dins d'un món màgic que és les pàgines del seu llibre preferit, que és el regne dels vents. Allà es convertiran en gates i hauran de començar a intentar, a partir de tota una sèrie d'aventures, tornar al món real perquè han entrat dins d'un llibre i no saben com sortir. I ho faran de la mà d'una joguina màgica i d'una cantant d'òpera que tindrà molta rellevància i a partir d'aquí hauran de fer front al Sirocco, que és el mag de les tempestes d'aquest regne. I per parlar d'aquesta pel·li, que jo crec que ens ha agradat molt, tant a la Bàrbara com a mi, doncs crec que podem començar la conversa ja directament. I crec que hauríem de començar parlant per saber com ens hem sentit veient aquesta pel·lícula. Què t'ha evocat a tu aquesta pel·li quan l'has vist? A mi la veritat és que m'ha semblat una pel·lícula molt emotiva, sobretot per l'èmfasi que fa amb l'amor entre les germanes i aquesta apreci i el sentiment d'aventura, no sé, m'ha semblat molt bonica. He plorat un total de 4 vegades, això és veritat. I la veritat és que molt ben cronometrades, és a dir, el tempo ha estat molt bé. I m'ha agradat molt en aquest sentit, sí. Sí, a mi, perquè clar, una de les primeres premisses que et dona la pel·li és precisament que l'amor entre germanes és el més fort que hi ha. Clar, jo germana no tinc, un germà, més o menys és el mateix, però sí que és veritat que va molt més enllà en aquest missatge inicial, vull dir, tota la pel·lícula va al voltant d'aquest amor entre germanes, no només de les dues protagonistes, sinó també, ara en parlarem una mica més endavant, de les altres dues germanes que hi ha al film. I a mi també és una pel·lícula que a més la vaig començar a veure i vaig pensar, és com que els colors i l'animació i tot com que és molt serè, d'alguna manera, i a mi m'aportava com molta tranquil·litat veure-la. O sigui, la vaig veure com des d'un punt de vista de relaxació total, de dir, ostres, vinga a gaudir-la, d'alguna manera. Sí, estèticament, en aquest sentit, és fabulosa, perquè és això, vull dir, és com una abraçada, cromàticament. I sí que és cert que els escenaris després van canviant, quan les nenes van un poc més al món del regne dels vents, com que la paleta torna més càlida i es torna com més tons de sorra i de més. I després també estan aquests elements així com molt fantasiosos, aquests personatges que en realitat són quasi fins i tot metàfores, perquè realment no són figuratius, com que hi ha molta abstracció en aquests personatges, i juga molt a no posar cara ni forma al que ve a ser, pot ser un element que serà un obstacle. El dolent i el bo no està tan definit. Marcat d'alguna manera, no? Sí. Sí, a mi és una cosa que em va agradar molt perquè també és una pel·lícula que té unes clares reminiscències o inclús fa una mica d'homenatge a altres estudis com Estudio Ghibli, per exemple, que per mi era el que més em venia al cap quan estava veient els personatges, sobretot d'una vegada entres al Regne dels Vents, que també són personatges, els d'Estudio Ghibli, com molt onírics, que no estan, a vegades no està ben definit on està la cara, on està el cos, i això passava, per exemple, amb La tempesta de la pel·lícula, amb el Sirocco mateix, i a mi era una pel·lícula que em recordava molt a tot aquest univers màgic que a mi sempre m'ha agradat molt i que trobo que després en parlarem, però té també uns elements molt potents de narrativa i de personatges, i crec que el paral·lelisme és completament encertat, de comparar-la amb aquestes pel·lícules tipus Nausicaa, tipus el Castell ambulant, totes aquestes pel·lis de regnes fantasiosos que passen pels aires i que volen, i crec que
és molt encertat d'aquesta manera. Sí, tot i així jo també veig altres referències, com per exemple El Planet Sauvage, que és una pel·lícula francesa dels anys 70 i tal, que al final són personatges com molt psicodèlics i de més, i fins i tot també el Còdex Serafinianus, no? Perquè al final és això, són personatges que en realitat no estan buscant ser antropomorfs en moltes situacions, sinó que és com un reflex d'idees de qui ha dissenyat el personatge. En realitat no està buscant com una figura que tu puguis associar amb cap concepte. De fet, el director francès, en Benoît Chaut, ha dit en alguna vegada això, que la seva inspiració havia sigut Estudio Ghibli, però també artistes com Moebius, que també amb aquests efectes visuals i sonors que té la pel·li, i crec que les referències es veuen clarament. Clar, a mi, tu com a artista, jo com a periodista puc parlar d'un aspecte de la pel·lícula, però clar, tu com a artista abans comentaves el tema dels colors, que crec que això és molt interessant veure, diguem, des del teu punt de vista, com has viscut tu, diguem, aquesta transició entre el món real en el que estan les nenes, perquè la pel·lícula comença amb unes nenes que van de cap de setmana a casa d'una escriptora, que és l'escriptora d'aquests llibres, que també et diré, quina meravella poder anar a aquest faci de cangur, la teva escriptora preferida, La veritat, sí, una fantasia. És un luxe, això, realment, i com fins aquí és tot com molt esquemàtic de la realitat, no? Una casa amb les seves estanteries, les seves golfes, etc. I com de cop passem a un món on és difícil veure on acaba un escenari, on comença l'altre, no? I què pertany a un regne, perquè de cop hi ha un teatre i hi ha una persona cantant òpera, però de cop aquesta persona marxa corrents i està volant. No? Vull dir que no hi ha com uns espais, no sé com ho has vist tu artísticament parlant, però com definits, allò que tu identifiquis, a part de la presó on fiquen a la primera nena, que és un espai molt acotat, però després tot és molt fantasiós, no? Sí. No sé, suposo que això tu, en quant a traços i a colors i tal, ja ho avançaves abans, això ho has notat com a artista. Sí, també sí que vaig veure que el procés en el qual elles entraven al regne dels vents, els personatges d'elles com de sobte s'aplanaven, no? Com que passaven a ser fulls. I pel que fa als colors, és interessant, per exemple, que tots els personatges de la ciutat, perquè al final el personatge de l'alcalde està dissenyat per a que l'odiïs i el detestis, és un personatge repugnant, i és interessant, per exemple, que tots els habitants d'aquella ciutat són tot del mateix color, com que al final són personatges uniformats, que no tenen ni veu ni vot, i definir-los d'aquesta manera fa com que tant l'infant com la persona que està veient la pel·lícula sàpiga que no s'ha de fixar o no ha de prestar atenció a aquests personatges perquè al cap i a la fi són secundaris, no lo següent. Sí, això em sembla molt interessant perquè realment, clar, tot i que les formes es perden una mica en quant als espais, el que dèiem, però sí que és veritat que els personatges sí que estan molt ben definits i t'aboquen, cadascú t'aboca un sentiment. Estic molt d'acord amb això de l'alcalde i del fill, igual que el pobre mossèn que estava patint moltíssim en aquell moment, però sí que és veritat que a nivell narratiu visual és molt clar, no? A quins personatges sí que has de fer cas i a quins personatges no has de fer cas, igual que al final t'enamores d'una petita joguina molt graciosa que va dient coses que no tenen cap mena de sentit i li prestes molta atenció també a aquesta joguina perquè saps que formarà part de la història. Un altre dels temes que tracta la pel·lícula i que crec que també és important parlar-ne perquè a vegades crec que és un tema que no se'n parla del tot, és el tema de l'avorriment, perquè al final aquesta història comença perquè hi ha dues nenes avorrides a casa d'una persona que està fent una becaina, no? I decideixen posar-se a remenar les pàgines dels llibres que té, perquè és una dona que té molts llibres a casa. Llavors crec que és un tema que no se'n parla perquè al final és una cosa que tenim com molt assumida, que els humans ens avorrim per naturalesa moltes vegades, però clar, l'avorriment, segons amb quina persona estiguis parlant, el porta d'una manera... Tu com portes l'avorriment? Jo molt malament. És a dir, vull dir, com persona que ha crescut en un sistema capitalista, sempre associo l'avorriment amb culpabilitat, perquè això significa que no estic fent res, que no estic produint, que no estic sent una persona productiva, però sí que és veritat que precisament a dins de l'avorriment és quan pots jugar més amb les idees, fer diferents associacions que no s'acostumen a les associacions típiques de quan estàs actuant gairebé en pilot automàtic. Però sí, just en aquests moments en el que no estàs fent res, amb el descans, és quan la ment
comença a jugar i a explorar. A tu t'ha vingut al cap alguna pel·lícula o algun artista espanyol que es pugui, diguem, d'alguna manera comparar amb això que hem vist a Sirocco? Perquè, clar, jo puc haver vist alguna cosa, però estic convençuda que tu domines molt més el tema que jo, evidentment. Sí, la veritat és que jo em moc en un entorn més underground, llavors potser les meves referències són més alternatives, però sí que pel que fa als escenaris l'he associat molt amb l'art de la Marta Carto, que és una autora de còmic i il·lustradora que viu aquí a Barcelona i a més també va participar a l'exposició del CCCB de constel·lació gràfica, de la qual jo vaig formar part. I a més també la paleta de colors també és molt semblant i pel que fa als personatges, especialment els personatges més abstractes i més fantasiosos, l'he associat amb un il·lustrador que també d'aquí de Barcelona que se diu, Cristian Robles, però és més conegut com Ken Sausage, i bé, us el recomano realment. Sí, té una capacitat increïble. I tu, com a artista, t'hi has vist una mica reflectida en aquest art? O potser s'allunya molt del teu estil? Perquè clar, el teu estil és això que deies, és una mica més underground, és més de fotre canya, d'alguna manera? Sí, vaig un poc al que em demanin, però sí que és veritat que els personatges... Crec que sóc més pràctica, i sí que és veritat que els personatges que tenen forma d'animals s'assemblen més al meu estil perquè sempre dibuix animals fent coses, i els escenaris sóc més pràctica en plan, o sigui, no puc abstraure'm molt de la realitat que m'envolta. I això és una cosa que m'agradaria saber fer, però em costa molt com imaginar-me aquestes ciutats verticals amb escales que surten allà. Jo flipava perquè era com, ostres, com se li ha acudit dissenyar una ciutat així? Hi ha una cosa que crec que ho parlàvem abans, però ho recuperem, si et sembla, que és que no només estan dissuadits els espais, és a dir, en aquests mons que dèiem, que no acabes ben bé de saber quan acaba una cosa i quan comença l'altra, sinó que també el tema del bé i el mal, com parlàvem abans, també està una mica que fluctua, perquè al final, al principi de la pel·lícula et presenten clarament un antagonista, una persona, o sigui, un personatge que va en contra de tot allò que creuen les nenes i que d'alguna manera és com el dolent de la pel·lícula, que al final veiem que realment està fent tot el contrari i en canvi el que se suposa que hauria de ser bo, que és un alcalde que ha de vigilar perquè el seu poble funcioni bé i vagi bé i tothom tingui bones oportunitats, és tot el contrari. No sé si això és una cosa que crec que és interessant parlar-ne, perquè al final no se'n veuen gaire, o sigui, ara tendim molt a que els dolents són molt dolents i els bons són molt bons, i la realitat és que potser no és així. I una cosa que sempre s'ha tendit a fer, sobretot a les pel·lícules infantils, és com associar la maldat amb la bellesa o la fealtat. Vull dir, pel fet que una persona sigui lletja no té per què ser dolenta o a l'inrevés. I en aquest sentit crec que realment són personatges que són com que tenen un arc d'evolució tots. Llavors, és interessant que l'infant ja comenci a fer aquest exercici de, és a dir, no puc jutjar a un personatge, res més veure'l, he de veure com avança la pel·lícula per poder fer un judici de valor. Sí, i a més crec que és molt interessant també perquè, clar, al final aquí estem parlant de dues germanes, una més gran i una més petita, i a mi el que em semblava molt interessant és que la petita era la que menys jutjava i era la que sempre intentava com veure la bondat en tothom. Jo crec que també està molt ben trobat això, perquè al final et demostra que al final les dues germanes acaben fent, diguem, les paus amb qui són més bons i qui són més dolents, però sí que és veritat que la petita des del principi demostra que no té cap prejudici i que ella, si ha d'anar a salvar el regne amb aquest, va amb aquest, que és amb aquest, és amb aquest. I crec que això també és maco de veure. Sí, també és veritat que les dues germanes són com dos eneatips que es complementen molt bé, perquè al final veus a la nena, a la més petita, que és com més somiadora, més espontània i més despreocupada, i en canvi la Carme, la germana gran, està tot el temps com hipervigilant, és insegura, també hiperresponsable. És germana gran. És germana gran, sí. I al final és això que veus que, tot i així, tot i la seva despreocupació, la Julien sempre acaba
penjant-se un poc de la Carme, rotllo, soluciona això, Clar, no? clar. I veus allà com aquesta relació tan maca. També és bonic veure aquesta xarxa de cures que en realitat Sí, es realitza des del principi de la pel·lícula, no? L'amiga està fent està cuidant les nenes, les filles de la seva amiga, ella porta els nens a un partit de futbol, no? Vull dir, els porten pel cotxe, tots junts. Després, no sé, com que es veu allà com una xarxa de cures, que les dones s'organitzen força bé pel que fa a cuidar. Sí. De fet, un dels temes que crec que clarament hem de parlar abans d'acabar aquesta xerrada és dels personatges femenins, perquè hi ha 4 personatges molt clars, 5 amb la mare, però la mare surt un momentet al principi, però sí que és veritat que tots els personatges són molt diferents però molt interessants, no? I que crec que inclús alguns et trenquen una mica els estereotips que tenim en les pel·lícules infantils, perquè al final la mare és una entrenadora de futbol, jo personalment no ho havia vist mai això en una pel·lícula de caire infantil, no? Veure una dona que està deixant a les nenes per quedar anar amb el seu equip de futbol a l'Aví a fer un partit. I després tenim una escriptora d'èxit, que té una xarxa de llibres infantils, aquestes dues nenes, però després, clar, tenim aquest quart personatge, que és quan entrem en el Regne dels Vents, que és la Selma, que és la cantant d'òpera, que resulta que un cop a dins ens expliquen que té relació amb l'autora, amb la dona que els està fent de cangur. I que, clar, per mi va ser un moment, no sé fins a quin punt podem fer l'espoiler, però per mi va ser un moment molt maco i que em va sorprendre molt i em va deixar com el cor molt tendre, no? De dir, ostres, com que bonic, no? Perquè realment explica aquestes coses entre germanes que no s'obliden. Bé, o sigui, per mi va ser com el primer que m'ho va emocionar més de tota la pel·li, va ser aquella escena, i sí que és veritat que això, que al final és un personatge que sembla estereotipat, però et conta la seva vida abans del Regne dels Vents. I era científica. Sí, i això fa que el personatge sigui molt rodó, no?, al final. Sí, i a mi com que m'agradava molt escoltar-lo, no? Perquè al final t'inspirava molt, no? Al final, és la Selma en concret, era un personatge que a mi em va com donar molta tendresa i que m'hagués agradat, ara m'agradaria com veure-la amb ella, no? Abans d'entrar al Regne dels Vents, m'agradaria haver vist la seva vida abans de ser cantant d'òpera, no? De què passava abans de tot això, perquè t'ho expliquen d'una manera tan bonica i no, amb aquest hi ha com un moment a la pel·li que, suposo que no és ben bé un spoiler, però que està allò que el món dels humans i del Regne dels Vents està a punt de tocar-se, no? És com aquesta franja, aquest limbo que se sol tenir en aquest tipus de pel·lícules, i crec que és molt bonic, no? Perquè està com de, no la puc tocar, però gairebé, no? Però la sento, però està amb mi, però és la meva germana i sempre estarà amb mi, no? I crec que és un moment molt bonic i que emociona molt realment, i que per això és una pel·lícula que tant agradarà a nens com a adults, perquè potser els nens això, si són molt petits, potser no acaben de clitxar molt bé què està passant, però els adults clarament ho entendran i després podran tenir aquesta conversa amb els seus fills, que crec que també és bonic perquè són converses que s'han de tenir, vull dir, són coses que poden passar i la vida és a vegades passen aquestes coses, no? I crec que és bonic com poder tenir aquesta conversa a través d'una pel·lícula com aquesta, que és com tan dolça i que diguem, agafa també aquest tema, no? I després veus també que el personatge també té el seu aspecte canyero, no? Perquè diu alguna cosa així com viure aventures és una cosa que mai s'olvida, no? Vull dir, és com anar en bicicleta. Sí, exacte. I dius, vale, sí, saps, m'agrada que tots els personatges siguin femenins i que siguin visquent aventures i que estiguem dient, no, els personatges femenins o les nenes diem que no, que això també ho diuen, i vivim aventures, i és veritat, al final, és a dir, sempre estan com creant aquestes històries, sempre, per sort, en els darrers anys han estat canviant les coses, però es tendeix molt a fer aquests personatges com, bueno, i ara què fem? No? I ara què fem? Sí, com que sempre van a remolc d'altres personatges com amb més força. I al final també jo crec que és important que les nenes, sobretot, perquè els nens ja tindran aquests referents, és impossible que els nens, però és veritat que les nenes és important que tinguin referents forts i que diguin que no i que vegin que és vàlid dir que no i que no es tanquin portes pel fet de ser nenes o de ser dones, no? Perquè al final tots podem arribar a on vulguem. Bueno, jo crec que haurem d'anar acabant ja, perquè si no ens allargarem molt. Jo crec que l'últim que hem de comentar és a qui recomanaries tu aquesta pel·lícula, personalment? La recomanaria, bé, a totes les meves amigues il·lustradores. Clar. I bé, a totes les nenes, sí.
totalment. Sí, jo crec que també, jo crec que se la recomanaria a la meva mare, perquè la meva mare treballa amb infants, i llavors crec que li aniria, o sigui, crec que és una pel·lícula que la pot ajudar molt, inclús allò, en un dia de pluja que se la posin a la classe, perquè crec que és una pel·lícula que pot ajudar molt a la infància i se la recomanaria a les nenes petites que tinc a la família, no? Perquè la vegin i crec que és una pel·lícula que és molt recomanable i que agradarà, però inclús a públic adult, jo crec que inclús a algunes persones del meu entorn també els hi posaria de rotllo, mireu-la, que crec que us agradarà, de debò, crec que és una pel·lícula que la pot gaudir tothom. Sí, i a més tenen molt a aprendre. Sí, exacte. Doncs, Bàrbara, moltes gràcies. M'ha agradat molt parlar amb tu i parlar d'aquesta pel·li que crec que ens ha agradat molt a les dues. I ha sigut una conversa molt maca. Ai, moltes gràcies, Adriana.